Seguidament entrem en l'espai que hem anomenat taula rodona i que tractarà sobre el tema mirades diferents envers la reparació del dany. Certament, la taula rodona és més un desig que una realitat perquè l'espai és el que mana i té les seves limitacions, però sí que la idea d'un espai en el que puguem compartir, que podem pensar i reflexionar i sobre el que se sent o que heu sentit les persones que ara intervindran, sí que això volem puguem mantenir, no? Aquesta és la idea. Hem triat a 5 persones, jo podríeu pujar, perquè també anem una mica amb el temps atrapat. Hem triat a 5 persones que per la seva trajectòria professional o per la seva tasca professional són persones que estan en contacte amb joves que han pogut ser víctimes o que poden ser ofensors i ofensores, i que pensem que les seves aportacions es poden enriquir a tots. No, no. Aquí va la Sònia. Sí. Ah, vale. L'havies canviat. S'ha canviat de lo que... L'havies canviat. Hi ha una mica de distracció. Val. Em sembla que és així com ho havíem pensat. Val. Bé, moltes gràcies per haver acceptat la nostra proposta. Us presento les persones, començant per la persona que està al costat del meu company Jacinto. Val, allà tenim les Reyes Fàbregas Estevez, no? Ai, com s'ha disposat això? És que hem fet un... Bé, replantejant la situació. Perdó, La Sònia, la que està al costat del Jacinto, Sònia Alegret Revuelta, que és educadora social i tècnica de medi obert, no? Depenent del Departament de Justícia i Qualitat Democràtica. A la seva esquerra està el Jaume Galve Madrigal, que és auxiliar tècnic de joventut de l'Ajuntament de Palau Solità i Plegamans. I educador de carrer. I educador de carrer, a més. A la seva esquerra està ara sí les Reyes Fàbregas Estevez, que és caporal a cap de la policia local de Gelida. A la seva esquerra està la Rosa Sonando Marín, que és psicòloga del Centre d'Internament de l'Alzina, també depenent del Departament de Justícia i Qualitat Democràtica. I finalment, la Sheila Mas Vallvé, que és una de les dues referents de l'àrea d'educació inclusiva del Consorci d'Educació de Barcelona. Oi? A les converses que vaig tenir amb tu, Sheila, em va quedar la idea de que tant tu com l'altre referent esteu intervenint amb professionals de l'educació en contextos de violència o en contextos en el que s'ha generat violència. És així? Sí. Hola, Tom. Sí. Jo i una altra companya, la Maribel, el que fem és gestionar les situacions de violència que són detectades pels centres escolars, en etapa obligatòria, en primària i secundària. Sí. Gràcies. Gràcies. Era també perquè el títol, ara, Educació Inclusiva, tampoc se sap molt bé què vol dir, pensava que era important que ho expliqués una mica millor. Més. Hem d'afegir que també que la Sheila Mas, fins fa poc, un any i escaig, més o menys? Dos anys. Ha estat mediadora de l'ESMAT des del 2013. Per tant, és una persona molt formada, molt experiència en justícia restaurativa i en intervencions restauratives. Bé, com que anem una mica atrapats a temps, potser, Jacinto, pots començar amb les preguntes? Bon dia. Sònia, com heu arribat a... en el teu cas, a conèixer la justícia restaurativa? Hola, bon dia a tothom. Doncs, de casualitat, perquè coneixia la mediació i per instituts i altres llocs i se'm va oferir l'opció, estant de tècnica de medi obert, de fer una mediació i vaig dir, doncs, anem a provar coses noves, una nova mirada, una nova alternativa. Sabia que funcionava en altres àmbits i vaig dir, per què no? O sigui, que de curiositat. Bé, bon dia. Jo començaré abans de tot a explicar una mica quina és la meva figura per entendre per què estic aquí i com vaig arribar aquí. No?
Jo sóc educador de carrer d'un municipi de 15.000 habitants, Palau Solità i Plegamans, i el seu municipi relativament petit, i dir relativament petit perquè vull dir, hi ha, deuen haver uns 3.000, 4.000 joves, jo vinculo molt amb els joves com a referent d'educador de l'espai jove, que treballo per la regidoria de joventut, i el vincle va ser el que fa aproximadament 9 anys, o 8-9 anys, va ser el que es va posar en contacte a la Maria José Bartina, que és companya de Justícia Juvenil, i em va exposar un cas, jo tenia vincle amb el jove i a partir d'aquí van començar a treballar aquest procés de mediació amb la reflexió amb el jove, el vincle que tenia amb mi ajudava una mica a portar el cas cap a on vam, crec que va sortir prou bé i bé, jo no m'accent més perquè hi haurà més preguntes. Hola, em dic Reyes, sabeu, soc caporal a cap d'un poble que és Gelida. Com ho vaig conèixer? A través de la Rosa, que ens va trucar per fer una mediació amb un company realment, que va acceptar. El que em va sorprendre és que era el primer dia que tenia coneixement de que existia aquesta mediació, aquesta justícia restaurativa, i dius, home, què menys que coneixeu, no? El cos de policia, els que estem al carrer amb aquests joves que desgraciadament o afortunadament els hem de denunciar o els hem de detenir o els hem de... Vam estar d'acord en tot moment. Crec que va ser un procés, haig de dir, molt maco, perquè el jove va vindre, es va disculpar, va entendre que s'havia equivocat, com qualsevol de nosaltres, va escriure una carta molt maca, que vaig poder enviar al company, encara que ja no hi era Gelida, però li vaig enviar perquè sapigués fins a quin punt aquest noi s'arrepentia, aquest noi reconeixia i volia fer un canvi. I per què no? Qui no s'equivoca, no? I així ens vaig conèixer i, a més, convidada avui a vindre aquí. Merci. Pues yo, como Jaume, es gracias a María José, que conozco la justicia restaurativa y las posibilidades que tiene y todo lo que hemos podido trabajar. Al estar en justicia sabíamos, ¿no? La mediación existía, está en la ley, hacía muchos años, pero conocer profundamente lo que se hacía y lo que se podía hacer, en el proceso de oposición, María José me facilitó documentos que se hacían en mediación para poder profundizar más, el documento que hizo Lidia en el 2017, y conoces profundamente lo que se puede trabajar, cómo se tiene en cuenta la víctima, todo lo que le puede favorecer a la víctima. Nosotros trabajamos con los agresores, ¿no? Y trabajamos que se responsabilicen. Cuando se responsabilizan, ya era como, ¿y qué haces con esa responsabilización? Me abrió un mundo que era poder reparar a las víctimas, ¿no? Y es eso. Empezó por ella. Molt bé. Sheila, tu has estat mediadora durant gairebé 10 anys, has realitzat infinitat, però moltes intervencions restauratives. Com ha estat la teva experiència amb la justícia restaurativa? Què diries que t'ha portat en el professional i en el personal? Doncs, bueno, ja sé que queda una mica així, però a mi m'ha canviat la vida. O sigui, la justícia restaurativa, jo crec que els que la coneixem i ho hem exercit, és una forma de posicionar-se diferent davant de l'altre, treballar des d'una posició que condiciona la forma de veure l'altre, les capacitats que li veus, la forma d'ajudar, d'acompanyar, i a nivell personal, o sigui, si la creus, si fas el canvi, personalment també m'ha canviat la vida. O sigui, tothom, no? Em sembla que ho deies tu, no, Marta, que tenim experiències personals, no? que ens han danyat i aplicar-ho, no? El poder expressar a l'altre, no? Com et pots reparar i sentir-te reparat, és el que et permet avançar. Vull dir que en molts sentits. Molt bé. I a vosaltres, què sentiu que us aporta, us ha portat l'experiència en justícia restaurativa? Yo pienso como ella, ¿no? Te cambia a nivel también personal.
porque ves una infinidad de posibilidades emocionales que puede ofrecer la justicia, que no solo es la punitiva o la del castigo, ¿no? O trabajas con los chavales y ves que hay emociones que puedan ser útiles, ¿no? para las víctimas. Ver a la víctima reparada y sanada y tú sentir que has formado parte de esa sanación de esa víctima, de esa chica, es realmente... No me quiero emocionar, se lo he dicho a Marta que iba a llorar. No quiero... es de verdad, es muy impactante. Yo lo agradezco muchísimo a Marta, el poder haber trabajado con ella, porque abre un mundo emocional de la justicia que me parece increíble y que no nos atrevíamos como a pasar, ¿no? Era como una barrera invisible que hay ahí de quererlo tener todo acotado, ¿no? Dentro del centro, ¿no? Que no salga. Y poder abrir a ese mundo, a los chicos, a nosotros, a las víctimas, es un mundo nuevo, de verdad. Gracias. Certament és el que diu la Rosa, no? Una mica és, personalment et dona, t'enriqueix com a persona, naturalment com a dona, com a mare o àvia, en el meu cas, molt, no? Perquè dius, qui no s'equivoca, torno a dir-ho, per què no tenen dret a una segona oportunitat? Nosaltres hem sigut joves, però ells no han sigut grans, per la qual ens dona una capacitat de poder-los entendre, i aquesta capacitat dirigida a la justícia, que era un món que desconeixia totalment, penses, doncs sí, repara, ajuda i enriqueix molt com a persona. Bé, des de la posició d'un educador o una educadora, al final la justícia restaurativa està absolutament lligada i està connectadíssima. No? Crec que al final la justícia restaurativa i la mirada socioeducativa que tenim els educadors i les educadores, ens dona la possibilitat d'acompanyar amb aquest jove, amb aquesta jove, de manera holística, integral, a donar-li recursos, a donar-li opcions a canviar i a transformar, que és de fet la nostra funció i la funció de la justícia restaurativa, no? Canviar el paradigma d'aquesta persona que pugui transformar-se a algo positiu i que socialment també estigui inclusiu, sigui inclusiu i estigui dintre del paradigma de... Llavors, l'experiència, evidentment, de facto, a part de la teoria, que quan un comença a estudiar o comença a tenir les primeres coneixements de la justícia restaurativa, quan ho apliques, també passa una mica això, no? Dius, te n'adones que aquella teoria l'aterres i és realment preciós i bonic trobar-te doncs, amb aquests canvis d'aquests joves i aquestes joves que estaven enquistades en una situació, en una realitat individual i també endèmica, que també és una qüestió d'anàlisi dintre del món educatiu o socioeducatiu, que és diguéssim, entrar entre aquestes dues parts, no? La part més individual d'aquella problemàtica concreta d'aquella persona i l'altra part que és l'endèmica, l'estructural, no? que també i que es té en compte en aquests dos casos. Llavors, vull dir, a mi m'ha servit, a més, per encara tenir més vincle amb els joves, no? Si de cas. Nosaltres és que, després de 20 anys de treballar a centres amb institucions tancades, aquesta opció gairebé no ni la plantejava. Portàvem ja 20 anys allí treballant d'aquesta manera sense plantejar la mediació ni sabíem que existia, però no sabíem com portar-ho a terme, la gent que potser hi creiem en això. I ara, des de... veig un reconeixement a aquesta eina, a aquestes jornades, llavors ens hem atrevit a dur-la a terme, sobretot els que estem a primera línia, no? I des que estic a Llibertat Vigilada, doncs això m'ha permès iniciar processos de mediació on he vist una part que mai havia vist, que és la de la víctima. Mai havia vist la víctima, sempre havia vist un paper, havia vist expedients, havia vist la responsabilitat del joven, lo ponemos en todos los objetivos, però la responsabilitat real ho veus quan treballes processos de mediació. I aquest és el gran canvi per mi personal que hi ha hagut. I per això he començat dient que vaig entrar per curiositat. Gràcies. Què us va decidir a apostar, a optar per un procés restauratiu? Sònia? Doncs una mica el que estava dient, però a més una nova alternativa.
perquè hi ha mesures de llibertat vigilada que ja porten 3 anys o que ja venen de centres i ja està obsolet el que hem fet fins ara, i aquest nou plantejament sí que ajuda a que el noi realment prengui consciència, realment hi hagi un diàleg. I és un apropament emocional molt més sincer i autèntic. Llavors, a mesura d'anar-lo practicant, estic absolutament convençuda d'aquesta eina, que és com utilitzar-la, i veig els efectes, l'impacte que té tant a la víctima com amb l'agressor. Bé, a part del que parlàvem, no? Una mica d'aquest coneixement teòric que ja he esmentat, és veritat que això el dia a dia, quan hem tractat casos o hem estat, diguéssim jo, vinculat amb casos de mediació de joves, fins i tot m'he trobat situacions que després d'una mediació les dues persones s'han tornat a parlar i han tingut a tenir, no amistat, però s'han apropat de manera que han solucionat aquell problema fins i tot comunitari, perquè també estem parlant de comunitat, estem parlant no només d'un individu o d'un altre individu, sinó d'anar més enllà. I sí que principalment, clar, aquest espai on es genera aquest vincle, on es genera aquest, es transforma des de la utilitat, des de la utilitat del propi jove que veu que canvia una mica, sobretot quan estem parlant d'agressors, no? O agressores. Quan estem tractant aquest tema, que puguin sortir de l'estigmatització del jove que entra en la maquinària dels judicis, de la delinqüència, etcètera, etcètera, treure'l d'aquí i donar-li opcions i possibilitats, bueno, clar, és que tampoc té molta més... té la lògica de que, des del punt de vista fins i tot de l'eficàcia social que té una societat millor, la punitiva doncs no és eficaç o no ho és tant, i segurament la justícia restaurativa sí que té eficàcia, perquè jo com a mínim ho he vist amb els meus propis ulls, que ha tingut resultats bastant increïbles. Jo, al revés que la Sònia, amb qui tinc més contacte sempre és amb la víctima, perquè amb l'agressor, sí, el detens, se l'emporten a Grajoles i per a comptar. Però la víctima, la part d'oferir-li els serveis socials i fem un seguiment, som d'un poble que et veus cada dia, que, o els fills també els coneixes, treballes més amb ella. I sí que veig que és molt necessari que pugui, com hem vist els dos casos, resoldre el dol aquest que té dintre, no? Aquesta ferida que no s'acaba de tancar mai. No? I veig que seria una gran solució. No? Amb el cas que van portar amb la Rosa sí que va anar molt bé, crec que hi ha molts altres casos, i que és necessari. Vull dir, s'hauria de fer arribar a les escoles, als instituts, al carrer realment. Vull dir que tothom sàpiga que té aquesta oportunitat, no? Que tothom, si s'equivoca, doncs potser hi ha una manera de reconèixer-ho, naturalment, voluntària, i dir, doncs, anem a sanar, anem a demanar, doncs, bueno, si no és el perdó naturalment, és com a mínim el reconèixer davant de la víctima què li has fet. Crec que això és molt important. A nosotros en centros, uno de nuestros objetivos, como yo como psicólogo en particular, es que el chico se responsabilice del hecho delictivo. ¿No? En el SEABRI hay, bueno, nosotros utilizamos un instrumento para valorar la violencia o el riesgo de reincidencia en la violencia, y uno de ellos es el tema de empatía. En ese nos focalizamos mucho los psicólogos. Empatizar con la víctima, entender qué le han hecho, que se responsabilicen de lo que han hecho. Como decía ella, lo que más temía, él no reconocía lo que había hecho y eso a ella le dolía. Nosotros trabajamos para que lo reconozca. Nos lo pide la ley y ellos también lo necesitan. A mí hay un momento en el que lo necesito, hacía muchos años, ¿no?, que estoy de psicóloga en centros, que es cuando el chico lo reconoce, cuando hay una culpa real, no persecutoria de la que se quiere defender y de la que culpa a la víctima, que reconoce su culpa, que él sabe lo que ha hecho, que llora por eso, ¿no? Como dice ella, él llora
porque lo siente. Y cuando tienes a este chico reconociendo lo que ha hecho, él ves que te falta un paso. Él también necesita hacer algo con esa culpa. Esa culpa necesita ser reparadora, para él también sanar. Y ahí es donde encontramos que la justicia restaurativa ayuda al agresor a su proceso y, como se ve en el caso que ha presentado Marta, le ayuda a ella, porque ve que él se ha arrepentido, que ese perdón es genuino. Eso lo vemos, ¿no? Cuando ves que el chico, ese arrepentimiento es genuino, es cuando nos hace falta la justicia restaurativa, para él y para ella. También lo vi con, bueno, hicimos una formación con Chloe Madanes, ¿no?, que habla de la psicología del perdón, lo importante que es perdonar, pedir perdón, súper sanador, para todas las partes, para todo, ¿no?, lo que decía Jaume, la comunidad, poder perdonar, poder que te pidan perdón, pedir perdón, es súper sanador. Y como decía Elizabeth, ¿no?, la víctima que has traído, les ayuda a atravesar el dolor. Los agresores también han de atravesar su dolor. Cuando conseguimos que conecten con él, porque ya te digo, se defiende muy mucho, ¿no?, es muy identitario, el reconocer que son violadores, reconocer que han matado a alguien, reconocer que han hecho daño a alguien, les cuesta muchísimo. Les has de ayudar a atravesar ese dolor de ellos también. Y la justicia restaurativa les ayuda a ellos también a atravesarlo. Les mediadores i els mediadors del servei parlem de la mirada restaurativa, no només del servei, sinó també d'altres serveis amb què treballa en la mediació. Entenem com a mirada restaurativa aquella manera de veure, de pensar, d'abordar el conflicte, i que és una mirada que es desenvolupa amb el temps i dins el marc de les nostres intervencions, que és també el marc de la justícia restaurativa. Sheila, què penses que pot aportar o que podria aportar aquesta mirada restaurativa en els professionals que tu estàs treballant en aquests contextes de violència? A justícia, o sigui, hi ha educació, ja me'n vaig, imagina. Educació, de fet, fa molts anys que hi és. Va haver-hi una persona, que, no, justament un director general, que va portar la justícia restaurativa, la va portar a educació. I va ser allà que es va començar a incorporar el 90 i pico. I dic que a l'educació fa molts anys que hi és, però és veritat que no hi ha hagut aquest canvi cultural. O sigui, com comprendreu, jo treballo amb centres de la ciutat de Barcelona. Sí? I hi ha molts tipus de centre, hi ha molts tipus de professionals, cadascú, hi ha gent molt formada en això, hi ha gent no formada. Sí que el restauratiu, com a paraula restaurativa, forma part inclús del protocol per atendre els assetjaments, les violències, però no hi ha un gran gruix que no sap ni què vol dir. O sigui, restauratiu és dir-li a aquell nano que cada tarda, no, a l'hora del pati, ha de netejar el pati. No? O sigui, restauratiu és perquè fa alguna cosa positiva, però tot el sentit no hi és. El professional necessita aquest canvi de mirada cultural, el que deies, no? Un canvi cultural. O sigui, el poder creure que els nanos tenen capacitat, que els seus problemes són importants, que el que s'ha d'atendre és el seu problema i fer-los partíceps, o sigui, confiar en això i en el perdó, perquè hi ha professionals que passen de no castigar, no? Perquè pobret, perquè té una situació familiar, bueno, però ha fet mal a un altre. No? Hi ha aquesta postura i hi ha la postura de tota la contrària, no? de posar-se amb la víctima i castigar i ens anem a lo punitiu, quan ha d'haver-hi un retorn, no?, d'aquest nano al centre, no?, al centre educatiu. Vull dir que el professional incorporar aquesta mirada l'ajudaria també a creure en l'altre i en ell. O sigui, perquè també educació és un context que reben moltes instruccions, molts protocols, moltes instruccions, moltes directrius de principi de curs, cada any tenen directrius de principi de curs amb noves instruccions i mandats i el professional al final va com molt perdut. Jo aquesta és la meva percepció. I tornar al professional i dir-li tu què creus que necessita aquesta situació, no? Per ells a vegades és com
com surrealista. No? Mm-hmm. És tornar-los a empoderar, a creure amb el seu criteri i amb què necessita la situació. No? Jo què sé, parlaven d'una nena que s'havia barallat molt amb la classe, llavors l'havien posat en un CRAE, i llavors era el... O sigui, la nena no havia tornat, ells s'havien implicat molt amb la nena i la nena no... O sigui, de Gaia l'havia obligat a retornar a l'escola i a que la tinguessin a classe quan ells havien establert com una forma de tot un treball amb aquesta nena. No? Llavors és, no, és que hi ha una instrucció que ens diu que hem de fer, no? I és el tu què creus que necessita aquesta nena i què necessita per retornar la convivència, no? La bona convivència a l'aula. I llavors és tornar-los a empoderar i a creure en el seu criteri. Mm-hmm. Fos interessant. M'he enrotllat bastant. Molt necessari. Sí, sí. Avui aquí estem per difondre la justícia restaurativa. Jo penso que la gran majoria dels que estem aquí estem bastant a favor. També aquí els participants de la taula rodona també. Però sí que és veritat que fora trobem dificultats. No? I la propera pregunta vol referir-se a això, no? Que Sònia, vau trobar resistències, incomprensions al vostre voltant? A l'hora d'executar la mesura de llibertat vigilada sí que hem trobat resistències, més que res com el fet de que és poca cosa, que on aniràs, que molt millor una mesura sancionadora. Hi ha aquesta cosa en l'aire, no? Que ho vas sentint com no donar-li el pes i la força a el que és la mesura reparadora. Encara hi ha poca consciència i poc coneixement i s'ha de divulgar més i s'ha d'aprendre i conèixer què és i fins on és, perquè moltes vegades es minimitza amb és una carta de disculpes i ja, o vas a fer un treball i ja. I quan tu proposes, ho proposes d'un lloc que és de reparació absoluta i de consciència i de treball i d'anar més enllà. Llavors, aquestes resistències hi són i te les trobes. No són molt explícites, perquè no, però les veus. I bueno, seria aquesta la principal. Bé, jo des de la meva àrea concreta de joventut, amb les meves companyes, no he tingut mai cap situació d'entendre allò com algo negatiu, al contrari, sempre han estat les meves companyes molt a favor de la justícia restaurativa. Sí que m'he trobat amb casos, o he observat casos, no? Jo me'n recordo un cas d'una jove que agredeix a una altra jove i crec que està molt vinculat, no, amb el que diu la Sheila, no, aquest procés, la cultura de la justícia restaurativa encara falta, diguéssim, molt de treball, no? També hi ha els programes MASE que també entren dintre d'aquesta cultura, no? d'entendre el càstig d'entendre el càstig com un element eficient de treball comunitari individual amb aquests joves, amb aquestes persones, com forma part de la cultura hegemònica, la cultura punitiva i de càstig, doncs evidentment ens dificulta moltes vegades. No? El cas que us comentava d'aquesta escola, per exemple, és una jove que agraeix amb una altra jove. L'institut el que diu és que l'expulsa definitivament perquè se'n vagi a un altre institut i el curs de, són quatre línies o cinc, el curs el que vol, o els alumnes d'aquest curs, és que no torni aquella noia. O sigui, es va generar una situació d'incomprensió cap a una noia que havia agredit, que evidentment havien tingut aquest, i que després és el cas que anteriorment he descrit, que al final van acabar sent amigues o van tornar a recuperar una mica el contacte. Doncs en aquest cas va haver un mal plantejament per part d'aquesta mirada tan punitiva de dir no, nosaltres no treballarem ni amb els joves per fer-los entendre què ha passat amb aquesta noia, per fer-li entendre la gravetat que ha tingut, evidentment, perquè no és tenir
o treure-li importància a l'agressió, sinó precisament posar-la al seu lloc, no? I que tothom tingui una mica aquest mapeig de veure cap a on ha anat, quines han estat les causes que aquesta noia ha pogut tenir o té respecte a això i què podem fer per transformar. I el transformar, en aquest cas, es va convertir en l'expulsió, no? Sí que afortunadament us puc dir que la noia ara està a l'altre institut i que ha tingut altres possibilitats i s'ha obert altres opcions i la veritat és que està molt millor. Precisament que com a educador de carrer vaig tenint aquest seguiment que les nostres companyes de mediació de justícia juvenil no el poden tenir i jo continuo tenint. Hi ha també altres casos que m'he trobat amb companyes de serveis socials que vaig intentar portar un procés de mediació i alguna companya es va negar perquè va creure que aquella relació, aquella agressió era tan fora de lloc que no volia que entrés en aquest procés de mediació. O sigui que sí que m'he trobat en general això, però també per contra és veritat que vaig veient canvis i quan em van posar coordinador del programa MACE a l'Ajuntament vaig anar a unes formacions i sí que vaig veure gent que no només estava a joventut o a serveis socials, que som els que hipotèticament hem d'estar més sensibilitzats amb la mirada de justícia restaurativa, sinó també vaig veure serveis jurídics, policia, o sigui que vaig veure un petit canvi com a mínim que com a mínim es percep com a positiu i que el que hem d'anar és caminant cap allà, no? Jo sí que haig de dir que hi ha cert rebuig dintre del que és els meus companys o la meva feina. Sí que hi ha un canvi, per sort. Cada vegada, vull dir, treballem molt amb serveis socials del poble, treballem molt per ajudar les famílies, ajudar-los un cop de mà, però costa, no? És dir, a sobre aquell nano que ha fet això o que ha fet l'altre, a sobre ara el premiarem. No el premiarem, mirarem quin és el seu problema, mirarem com es pot ajudar a un i a l'altre. Fins ara, certament, ens dirigien cap a la víctima, però amb aquesta possibilitat pots ajudar tots dos. Ara, sí que hi ha molta... Això no serveix per res, però si no ho coneixes, no? Vull dir, comença per conèixer-ho, comença per provar-ho, per veure com va. Els canvis, tots fan por, però... potser està el bo, no?, amb el canvi, però hi ha certa, com en diria, por, no?, aquest canvi, doncs aleshores la meva feina per què ha servit? No, la teva feina està ben feta, però ara anem a donar-li una altra volta, no? Per això és molt important la col·laboració entre tots, no? Anem a donar una altra volta i anem a ajudar aquella persona, ¿vale? La feina ja s'ha fet, ja està detingut o ja està... denunciat o el que sigui, però anem una mica més enllà, però costa i crec que s'hauria de fer més formació, més trobades i més coneixement entre tots de la feina que fem cadascú. No és tot el que es veu, no? La policia cognitiva, la policia tal, sinó obrir-ho una mica més a tots. Yo, resistencias han habido. Yo la primera vez que me planteé un caso de que el chico quería pedir perdón a la víctima, fue un caso de asesinato. El chico había matado con otro chico a una chica y él en el proceso de su trabajo del delito, tenía una media de 4 años, tuvimos 2 años trabajando esto, o sea, son procesos muy largos para que los chicos puedan romper las defensas y conectar con la culpa. Y el chico cuando conectó con la culpa quería pedir perdón. Y era un caso de asesinato. Yo creo que lo que a veces, las resistencias que yo me he encontrado son la gravedad de los hechos, ¿no?, que llegan a centros de justicia. No estamos hablando de delitos leves, que no significa que no les duela a las víctimas, ¿no? Hablamos de delitos que son muy graves. Y cuesta mucho comprender porque enseguida nos ponemos como en el lugar de si yo fuera la madre no perdonaría, ¿no? Cuando habéis hecho eso de eso había uno que ponía venganza. Digo, somos profesionales y alguien ha puesto venganza, ¿verdad? Y es impactante porque nos ponemos en ese lugar que sí, que me parece que es eso, ¿no? Que es posible, pero la venganza no sé si sana algo o sigue alimentando el odio y el rencor y nos acaba, ¿no?, destrozando el hígado. Entonces, en estos casos es donde más resistencias han ido habiendo. Ya te digo, la primera vez que lo planteé fue en el 2010 y
me trataron medio loca de estos psicólogos, ¿no? Y sus cosas de innovar. Pero yo creo que poco a poco hemos todos hemos ido como el trabajo, ¿no? también de los profesionales de mediación, de ir haciéndonos ver todas las posibilidades que tiene. Y ahí nos hemos ido abriendo y como decía Javier, construyendo salidas diferentes a este tipo de delitos, ¿no? No dejarlos encerrados, castigados y ya está, y bajo cuatro llaves. ¿Qué sentido tiene? Como decía Jaume, han de volver a la sociedad, ¿no? ¿Cómo están ellos? Han de volver a estar ahí. Y en los casos de delitos más graves es donde he encontrado más resistencias. El último documento que hizo el Servicio de Mediación ha abierto la puerta a estos delitos más graves, en mediaciones por sentencia, que es lo que yo más he trabajado con las compañeras del ESMAD. Pero aún después de haberlas hecho, he sentido comentarios de algunos compañeros que no estaban de acuerdo con lo que estábamos haciendo. Y la verdad es que más, era como, ¿no? Duele en el sentido de que, ¿tú sabes el trabajo que hay detrás de eso? O sea, es como, a lo mejor te lo tomas personal y no ha de ser, o sea, no estás confiando en que hay profesionales, que estamos trabajando mucho para que eso se pueda dar. Hay muchos chicos que se quedan por el camino porque no podemos conseguir que conecten. Entonces, esos casos ni se plantean, ¿no? Pero en casos que planteamos es porque realmente valoramos que es bueno para ellos y para las víctimas. La resistencia es eso, ¿no? Sobre todo en casos graves. Cuesta, ¿no? Porque está eso, el tema de nuestros dolores, ¿no? Lo decía Marta, ¿no? A veces son nuestros propios miedos, ¿no? Los que ponemos ahí. Pero se ha visto, ¿no? El caso de que ha presentado Marta. Es útil, ¿no? En casos bien trabajados, evidentemente, ¿no? No ponemos en cualquier situación ni a las víctimas ni a los chicos. Y luego me llama la atención, ahora que decía Reyes, lo del premio, ¿no? Que se viva la mediación como un premio. O sea, es mucho más difícil para los chicos pasar por un proceso restaurativo que estar en la cárcel día tras día cumpliendo días, os lo aseguro. En las situaciones, o sea, cómo los apretamos a nivel emocional, un chico que no quiere formar parte de eso, pasa los días y van, ¿no? Eso de los calendarios, y es mucho más fácil. No es un premio, o sea, es algo, yo creo que es un castigo, es más castigo, ¿eh? Hay muchos chicos que lo han dicho, o sea, que eso, que asumir ese dolor, reconocer lo que han hecho a nivel identitario. Hablar con sus familias, que ese es otro punto que hemos hablado, ¿no? O sea, estos chicos tienen familias. Reconocer con sus familias. Familias que a veces, ¿no? Por proteger a sus hijos, también les ponen trabas para que ellos puedan avanzar. Son procesos muy duros. O sea, de premio, ¿no? Como dicen, yo creo que nada, al revés. Es como se ve, pero no, al revés. Les cuesta mucho más, es mucho más duro para ellos pasar por ahí. No. Tu, Rosa, ho has introduït una mica. Posaríeu límits? Penseu que hi ha límits a posar en una intervenció restaurativa? Jo los... No. Ah, perdóname, com no, has dit a mi, perdóname, ah. Sheila. Sí, sí. No, però pots començar tu, eh? Sí. Sí. Bueno, jo el que coneixem, per mi el reconeixement. Uh-huh. O sigui, si no hi ha un reconeixement d'acord, i les víctimes ho han dit molt bé, jo crec que no és possible fer la reparació. Jo crec que és aquest. Va. És cert que el que demanem és reconeixement, no? Responsabilitat i voluntarietat i capacitat de poder reparar. No? Però més enllà d'això, penseu que hi ha situacions, estret el cas de potser el tipus de delicte, hi hauria situacions o coses en què vosaltres diríeu no o que s'hauria de posar uns límits? Jo personalment crec que no. Al revés, ya te digo, yo creo que en los delitos graves es donde yo, que trabajo con ellos, ¿no? Más se puede restaurar, porque la víctima más dolor ha sufrido y más trauma hay en la víctima y es donde más el agresor puede ayudar. Límites hay muchos, bueno, hay muchos manuales, ¿no? Sobre el tema de limitaciones, de que prevenir que la víctima se revictimice, ¿no? O sea, todo eso está a nivel legal. Yo el límite que pondría es que los profesionales estemos limpios, ¿no? Porque somos profesionales, pero somos nuestro propio instrumento, que a veces proyectamos nuestros propios miedos, nuestras propias cosas en el trabajo con ellas o con ellos. Uh-huh. Y es ahí donde yo creo que el límite sería, o lo que nosotros hemos hecho es como hacer, como se hace en investigación cualitativa, en un triángulo. Mi mirada, yo valoro que el chico, yo lo veo que está conectado, que está preparado para reparar, que realmente esto es genuino, pero que venga otra profesional con su mirada y también lo pueda ver. O sea, como que no solo sea mi mirada, porque yo puedo cometer errores, ¿no? Al final yo tengo mi propio bagaje, ¿no? Mis propias cosas. Yo creo que es ahí donde pondría, pero más a nivel eso, de no poner
en cualquier situación a cualquier chico, pero no por el delito, sino por las personas, ¿no? O sea, chicos que no puedan hacerlo, pues ahí no los pondremos. Víctimas que no puedan, ¿no? O sea, hemos intentado otras muchas mediaciones, ¿no? Y las víctimas no pueden, pues no se puede. O sea, sobre todo hay que protegerlas a ellas. Pero más en particularidades que no, este delito no. Es que entonces la libertad de las víctimas, ¿no? El empoderamiento de las víctimas, lo que pedí, Elisa, ¿no? Decía de lo mejor, haberse sentido empoderada. O sea, eso no se lo podemos quitar a ninguna víctima, sea cual sea su delito, que haya sufrido, ¿no? Creo que sería un error, ¿no? O sea, sobreproteger a las víctimas, son ellas las que han de elegir. Y nosotros como profesionales mirar bien que eso, ¿no? Que los agresores lleguen a estar preparados para poder sanar. No, no eso de, pues, es que si los ponen, le quitan la mitad de la medida. No juguemos a eso no juguemos, ¿no? Como profesionales, ni se lo vendamos como... O sea, a veces con Marta lo hablamos, si los ponemos a todos los chicos, yo no lo haría, ¿no? Cada profesional, cada particular, chico a chico, y cada chico en su proceso. Vaya a ser que alguien lo quiera utilizar mal, una herramienta tan buena, y se pervierta, ¿no? Ahí yo penso que es lo que tenemos que cuidar, los profesionales. Bueno, puc afegir una coseta? I tant. Anem una mica atrapats, però sí. Perquè just la limitació jo crec que la posen les parts, ho dic, sumant a el que tu deies, eh? Que si una part i l'altra part volen, fins on arribin elles. No? I ja és positiu. Ja està. Bueno, és que una mica el límit, el que deies, no? És la voluntat de cada un de mediar. La mediació és voluntària. Si una de les dues parts no vol, no es fa. Vull dir, on està el límit? On el posin? On el posin cada un? És com on està el límit de la medicina. Qui negaria poder-se curar d'un càncer a algú? Veritat que no. Si aquella persona vol, li oferirem tot el que tenim a abast. Pues igual, el límit no hi és. El límit el posarà aquella persona que digui, pel que sigui, per les seves creències o perquè no pot. No vull mediar. Punt. Respecte total. Total. Però si volen, per què no? Qui som nosaltres per negar a una persona que es pugui realment... No diria curar, no? Potser no és la resposta, no? Però sí, es curen, senten pau. Diuen, bueno, ara ja puc sortir, ja puc comprar la funda del mòbil, ja puc... Ostres, ja l'he vist... No sé, doncs, per què no? Qui som? Per què no? Bé, jo, clar, personalment, delictes molt greus, no? Com el que estem parlant, la veritat és que... desconec i no puc respondre tampoc, no m'agradaria respondre amb una cosa que no sé. Jo el que sí que sé que el límit per mi és veritat, i estic absolutament, ho comparteixo totalment, és el límit és les persones que estan involucrades. Quin efecte volen que tinguin la seva vida respecte a això i quins canvis volen que tinguin. Llavors, a partir d'aquí, jo crec que sempre hi ha camp per córrer, perquè al final l'actitud és... Això és una actitud transformadora, de canvi, d'acompanyar amb aquest canvi. Jo com a educador, i em trobo moltes vegades, i això ja porto uns quants anys, però al principi tenia una mica la sensació de voler salvar, no? Posar-me la capa de superheroi, i intentar salvar amb aquell jove, amb aquella jove que està passant per un moment determinat, i dius, hòstia, que no se n'adona. I a vegades no és el seu moment. Llavors nosaltres no som capaces tampoc o no tenim la vareta màgica d'agafar i fer aquell canvi que ens agradaria, però sí que hi ha una cosa que també podria afegir, que estava connectat a una cosa que has dit abans, Reyes, que és la xarxa. La xarxa de totes les professionals que actuem en aquest àmbit i que podem, diguéssim, connectar amb aquesta persona en diferents perspectives, no? Des de la DGAIA, des de Justícia Juvenil, des d'un educador de carrer, des d'un professor d'escola, és igual. Vull dir, al final, o des d'un policia local. Vull dir, i les perspectives, tant la punitiva, que no ha de ser tampoc 100% negativa, tampoc entrarem a demonitzar, no? Perquè al final és necessària, però sí que integrar totes aquestes perspectives crec que és la part més eficient per poder transformar i canviar. Bé, jo els límits no els conec així obertament, però sí que em qüestionaria sobretot que sigui un espai
de confiança, un espai en el que realment es té en compte les dues parts, no? I que ho fem des d'un lloc d'igualtat, que no sigui sota pressió o sota certa manipulació. Tenim molt en compte tot això, no? Medim molt bé en quin moment es fa la mediació, la reparació, si és sota l'impacte de la persona, en quin procés està. Tindria en compte moltes coses a l'hora de fer-ho, que ja es té en compte, però per mi sí que s'ha de sempre tenir una mirada crítica amb això, no? Per saber si és el moment adient, i que també crec que tots formem part d'aquest canvi. És a dir, que tots els que si coneixem aquesta eina d'alguna manera ja iniciem una mediació. Ja, en el moment en què la planteges, en el moment en què li dius, en el moment en què obres, ja estem iniciant aquí una mediació. I tots també som partíceps, no? Aquest seria una miqueta, em preguntaria, em qüestionaria coses, més que posar límits, però sí que tindria el pensament aquí de supervisió, com deia Rosa, o de plantejar-m'ho, o ho estem agafant com una eina seriosa, una eina important, tenir-ho molt en compte, això. Hem arribat al final. Realment, m'ha satisfet molt escoltar-vos. Penso que heu portat informació molt interessant i moltes perspectives i reflexions que són útils i que està bé poder-les tenir des de diferents àmbits en els que nosaltres com a mediadors tenim en contacte, però no estem allà. No? I bé, agrair-vos a Sheila, Rosa, Reyes, Jaume, Sònia, la vostra participació, les vostres aportacions i bueno, moltes gràcies per haver vingut. Gràcies.